A la nostra Mediterrània viuen fins a 7 espècies diferents de cetacis. Hi ha de grans dimensions com el rorqual comú o el catxalot, però també de tamany més reduït com ara l'escap d'olla o els dofins. Cada un d'estos animals emet un so que permet als científics identificar l'espècie i fins i tot saber quina és l'activitat que estan fent en aquest precís moment. Tota aquesta informació la coneixem gràcies als registres dels hidròfons instal·lats durant la campanya Talús duta a terme entre Vinaròs i Torrevieja, allà on acaba la plataforma continental, és a dir, entre els 200 i els 1.500 metres de profunditat. Mar enmig de les terres o entre dos terres. Així anomenaven els antics navegants este pont d'aigua que ha unit al llarg dels segles riques cultures i civilitzacions. El mar Mediterràneum dels romans, el Mesoge i Ostalassa dels grecs o l'Albar al-Mutawasi dels àrabs és la massa d'aigua salada interior més gran del món, un mar intern de l'oceà Atlàntic oriental. En temps remots, la blava vastitud de mars i oceans va incitar d'una forma oposada a la fantasia dels éssers humans. La mar provocava una seducció absorbent tant com feia temor. Els mariners del passat presentaven el Mediterrani com un mar misteriós prenyat de monstres, fantasmes i altres perills. L'adopció del racionalisme durant el segle XVII va esborrar de les cartes de navegació les il·lustracions que advertien de la presència de criatures monstruoses al Mediterrani. El que abans eren visions de fantasia com dracs, sirenes, unicorns i monstres marins, avui són calamars gegants dels fons abissals, manatís, narvals, balenes i dofins. Però, així i tot, no és molt del que la ciència actual coneix sobre els grans habitants de mars i oceans. Els nostres ogres marins s'han convertit en immensos mamífers d'aigua salada de més de 10 metres de llargària com els rorquals i els catxalots. Hi ha d'altres un poc més menuts, com caps d'olla i dofins, tots ells cetacis que habiten en un dels mars amb els nivells de contaminació per hidrocarburs més elevats del món. Els cetacis que naden davant la costa valenciana es troben entre els millors estudiats del Mediterrani, gràcies als treballs que realitzen conjuntament l'Institut Cabanilles de la Universitat de València, la Conselleria de Medi Ambient i l'Oceanogràfic. L'equip d'investigadors utilitza un nou sistema de treball pioner a Espanya que uneix la prospecció visual dels cetacis amb la localització acústica dels seus sons. Esta combinació permet detectar i determinar més fàcilment la presència dels mamífers marins. Esta tecnologia desenvolupada pels Estats Units per a la guerra submarina i modificada pels investigadors de l'Oceanogràfic s'utilitza a la Comunitat Valenciana des de l'any 2007 en l'anomenada campanya Talús. L'objectiu és avaluar l'abundància dels cetacis i identificar les zones més utilitzades per a procurar la seva preservació de futur. Els estudiosos dels mamífers marins han constatat la presència continuada de fins a 7 espècies de cetacis davant les costes valencianes. Entre elles, el rorqual comú. Acompanya este admirable mamífer de fins a 70 tones un altre cetaci portentós com el catxalot, una bèstia marina que és capaç de submergir-se a més de 1.000 metres de profunditat per a caçar calamars gegants.
La llista de cetacis valencians es completa amb els caps d'olla negres i grisos. Tres espècies de dofins, comú, rayat i mular, y el rarísimo sifi de Cuvier común. Pues los delfines que podemos encontrar, los cetáceos que podemos encontrarnos en estas aguas, son el más común el delfín listado. Es un animal pequeño de unos 2 metros de longitud y es muy abundante. A continuación tendríamos el delfín mular, pero el delfín mular es un poquito más costero que el delfín listado. Luego tendríamos calderones, tenemos 2 tipos, calderón negro y calderón gris, que son de aguas más profundas. Y luego ya tenemos el cachalote y la ballena. La ballena, el tipo de ballena que encontramos aquí es el rorcual común. Y en estas aguas realiza migración en primavera de sur a norte para llegar a las aguas de alimentación del mar de Liguria en verano. Los cetáceos emiten 2 tipos de sonidos fundamentalmente. Unos sonidos que son pulsados, que son los clics de ecolocalización, que son los que utilizan como biosonar para adaptarse al medio, para saber lo que tienen alrededor y para predar, para localizar las presas. Y otro tipo de sonidos que son tonales, son una especie de silbidos y chasquidos que utilizan fundamentalmente para comunicarse entre ellos. Aquí tenemos, por ejemplo, los sonidos que emite un calderón negro, vemos los sonidos pulsados y los sonidos tonales. Y aquí, por ejemplo, tenemos a un cachalote que emite fundamentalmente sonidos pulsados. Son unos clics muy concretos y, por ejemplo, aquí que se están uniendo es que ha detectado la presa y se está acercando a la presa. Aquí está predando sobre el calamar, se está acercando, está ya muy cerca y aquí posiblemente haya predado ya sobre él. Para un poquito de hacer este tipo de sonidos y empieza otra vez a hacerlos. Y aquí, por ejemplo, tenemos los sonidos que emiten los delfines mulares. Como veis, tenemos los silbidos clásicos y los pulsos de los clics de ecolocalización. La campanya Talús es va iniciar el 2007. Un any aprofitat per a ajustar i perfeccionar 2 procediments de treball fins ara mai utilitzats conjuntament en el cens de cetacis. L'habitual recompte visual i la detecció hidroacústica, un sistema que permet registrar i analitzar els sons d'estos estranys animals davall l'aigua. La campanya d'enguany, com la primera, es va iniciar a Vinaròs, al nord de Castelló, i va finalitzar una setmana després a Torrevieja, al sud d'Alacant. Els investigadors han de buscar cetacis a les zones marines preestablides seguint rutes idèntiques i durant la mateixa època de l'any. La campanya s'anomena Talús perquè els cetacis acostumen a concentrar-se i circular al llarg d'esta zona submarina ubicada entre els 200 i els 1.500 metres de profunditat al lloc on acaba la plataforma continental. Esta àrea presenta valls profundes, muntanyes i grans congostos submarins. Principalment, els cetacis solen moure's a l'afonament situat des de la plataforma de les Columbretes cap a aigües profundes i al Golf de València. Precisament, en una zona del talús ubicada a poques milles de les Columbretes, és des on s'inicia la campanya. En este proyecto contamos con la colaboración de la Universidad de Valencia, que ellos ponen aporte visual. ¿Qué quiere decir esto? Ellos van en el puente alto del barco, equipados con su GPS para el waypoint, con sus prismáticos, y entonces ellos, pues a nivel visual, cuando ven un animal, lo apuntan, especie, y luego contamos con el Oceanográfico de Valencia, que es el aporte acústico. ¿Esto qué significa? Ellos con un hidrófono van oyendo a los animales. Entonces, lo bueno que tenemos, que esto no hay nadie que lo esté haciendo, es que contamos con las 2 formas de trabajo, ¿no? Tanto el aporte visual como el acústico, que eso es complejo y sobre todo muy caro. El material acústic utilitzat en el projecte permet captar els murmuris i xiulets dels cetacis, processar-los i gravar-los a bord del lloc d'investigació. Els biòlegs de l'oceanogràfic compten amb 2 hidròfons o micròfons subaquàtics instal·lats dins d'una mànega plena d'un oli que és de la mateixa densitat que l'aigua de la mar, perquè així el seu es puga apropar sense problemes i protegisca els aparells electrònics. Els hidròfons s'arrosseguen a uns 100 metres de l'embarcació, a una velocitat d'uns 8 nusos,
i a una profunditat d'entre 5 i 10 metres. Els hidròfons estan connectats a un amplificador i a un processador de senyal. Els sons dels cetacis poden ser visualitzats gráficamente en un ordenador. La ventaja que tenemos con esto es que los delfines son animales que producen sonidos que se pueden oír a mucha distancia y podemos detectarlos antes de poder verlos, de modo que cuando oímos silbidos o clics podemos definir qué especie es, podemos calcular qué ángulo están con respecto al barco para poder concentrar la búsqueda en la zona donde los estamos oyendo. Lo que hacemos es avisar al equipo visual que está en la parte alta del barco cuando tengamos ya un ángulo definido y poder decirles en qué zona tienen que mirar para poder identificar los animales. Para el caso de las ballenas, el cachalote es un animal muy particular que los sonidos que emite son muy intensos, podemos oírlos a 30, 25, 30 kilómetros de distancia, pero esto depende mucho del comportamiento del animal. Tiene que estar produciendo los sonidos hacia nosotros, si está mirando hacia otras zonas pues no lo podemos oír. A ver, ¿me recibís? Oye, que estamos viendo delfines a 20 grados. Vale, muchas gracias. Vale, ya los veo. Los tenemos a estribor a 20 grados. Es un grupo de unos 10 animales y parecen delfines listados. ¿Cuántos? Apuntamos posición. Unos 10 animales. No parece que haya crías. Y confirmado, son delfines listados. La idea inicial de todo esto es poder censar, es decir, poder contar cuántos cetáceos tenemos a lo largo de toda la costa de la Comunidad Valenciana y un poco comparar entre áreas, ver cuáles son las áreas donde hay mayor abundancia, que serían las áreas con más prioridad para proteger o para conservar, y las zonas donde hay menos animales, es decir, que es un poco hacer un mapa de la abundancia de los cetáceos en la Comunidad Valenciana. De hecho, este estudio lo que vamos a hacer es utilizarlo como base, intentar repetirlo dentro de unos años y ver realmente cómo cambian las poblaciones, si van en aumento, se estabilizan o van disminuyendo. 7 dies navegant a la recerca de mamífers marins donen per a moltes vivències. Els investigadors guarden en la retina i en les càmeres digitals nombrosos encontres amb rorquals i catxalots, dos portentosos de la mar. Però hi ha una cita molt especial que sempre fascina els biòlegs marins, el contacte amb els caps d'olla negres. Estos animals, de cos robust negre o gris fosc, tenen el cap bombat, com la base d'una granolla. Per això reben este nom distintiu. Són animals molt gregaris. Això vol dir que formen agrupacions de fins a diversos centenars d'individus. Però si les seues preses favorites, com els cefalòpodes, escassegen o estan disperses, els caps d'olla fragmenten temporalment les seues grans bandades. És el cas d'este xicotet grup que ha decidit acostar-se al lloc dels investigadors. Els caps d'olla negres acostumen a ser animals confiats i curiosos. Els encontres amb les persones solen ser impressionants si es produeixen amb respecte i precaució, deixant certa distància amb els cetacis. Tuvimos una experiencia bastante bonita cuando vimos 23 calderones que interactuaron bastante con la embarcación, ¿no? Ellos se acercaron, de hecho había una cría que se acercaba al barco y nosotros veíamos como los adultos la iban separando del barco, ¿no? Para que no cogiera confianza con nosotros. Y son experiencias, como comentábamos el cachalote, por ejemplo, que nos salió, son experiencias que cuando tienes una campaña de 5 días, pues aparte de la vida en el barco, que es entretenida y sacas la convivencia es divertida, el trabajo es muy duro porque, claro, ten en cuenta que estamos de 10, 11 horas en la embarcación y cuando la mar está mal es un trabajo duro, pero luego cuando ves los animales es muy gratificante, ¿no? La experiencia, ¿no? La campanya d'enguany no ha sigut molt clarificadora pel que fa a la quantitat d'animals observats. 40 dofins ratllats, 23 caps d'olla negres, 2 catxalots i 8 cetacis d'espècie ductosa. La mala mar que hi havia en bona part de les rutes establides no ha permès als observadors de la Universitat de València
verificar tota la informació acústica captada pels científics de l'oceanogràfic. Des que la universitat, la Conselleria de Medi Ambient i l'Oceanogràfic treballen conjuntament en l'estudi dels cetacis valencians, ara fa 5 anys, s'han detectat més de 1.500 exemplars en unes 100 trobades. La majoria dofins ratllats i caps d'olla negres. Els mamífers marins més rars, escassos i desconeguts continuen sent els catxalots, els rorquals i els enigmàtics sifis de Cuvier, dels quals es desconeix quasi tot sobre el seu comportament i els seus hàbits socials. Els mamífers marins formen part del grup d'animals que més afecte i curiositat solen despertar. Potser perquè exterioritzen indicis d'intel·ligència, per la gran ignorància dels seus costums o perquè durant segles el ser humà els ha perseguit per la carn, el greix o simplement pel fet de matar la bèstia monstruosa marina. Els cetacis de la Mediterrània habiten un immens món blau tan gran com desconegut per a la ciència. El misteri continua envoltant el grup d'animals que millor representaran en el futur la bona salut d'un Mediterrani malalt. Les orques també són cetacis. La cultura tradicional les ha batejades des de sempre com a balenes assassines. Res més lluny de la